La Generalitat ha aprovat aquest dimarts el projecte de llei per crear la comarca del Mollanès. Aquest pas és conseqüència directa de la consulta del 22 de març, quan el sí es va imposar amb un 80% dels vots als 10 municipis que integraran la comarca número 42 de Catalunya. La van projectar passar ara, abans del Parlament. La idea és que els tràmits acabin abans de les eleccions del 24 de maig, de manera que el nou Consell Comarcal es pugui constituir després dels comissis municipals. Les poblacions que formaran la comarca del Mollanès són, recordem, Collsospina, d'Osona, Caldés, l'Estany, Mollà, que serà la capital, Monistrol de Caldés i Santa Maria d'Olo al Bages, i Castellcí, Castellterçol, Granera i Sant Quirze Safaja al Vallès Oriental. Els 10 municipis ja han ratificat la votació del 22 de març en els seus plens. En conseqüència, la creació del Mollanès redibuixarà els perfils d'aquestes tres comarques. Es va votar favorablement a la Constitució d'aquesta futura comarca, i òbviament conseqüència d'aquest mandat democràtic hi ha aquest acord de govern pel qual s'aprova el projecte de llei de creació de la comarca del Moianès. Hi ha també un pacte en el Parlament entre totes les forces parlamentàries per tal que pugui haver un debat amb urgència i amb lectura única. Per tant, jo prevec que abans que acabin, abans que celebrin les eleccions municipals, puguem comptar, si així ho consideren els diputats, amb una nova comarca, la comarca del, del Moianès.